reafirma el que se va a decir en el estudio anterior sobre la responsabilidad del magatzem de gas Castor sobre los terratremos que negueren y que continúa dient que fan falta encara més estudis. Tot això ens ve a reafirmar en el nostre posicionament de que la inversió multimillonària per la qual al final se li ha pagat amb diners de tots al senyor Florentino Pérez la despesa feta, se va fer sense fer tots els estudis necessaris previs. Este nou informe el que fa és reafirmar-nos en dir que no se va a estudiar tot el que se tenia que haver estudiat, que no s'havien fet tots els estudis previs absolutament necessaris per a garantir que la inversió se podia fer i que no anava contra la seguretat de les persones i dels béns de la zona de límit entre Castelló i Tarragona.